amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Avui coneixerem el grup d'animals més nombrós de tot el planeta. Us presentem... els artròpodes! Els artròpodes són animals invertebrats. No tenen esquelet intern. N'hi ha una gran varietat, com aquest cranc tan ballador, aquestes libèl·lules, aquestes erugues o totes aquestes formigues. Els artròpodes són molt diferents entre ells. O creieu que s'assemblen de res aquesta papallona i aquesta gamba? La veritat és que no s'assemblen gaire, però tots els artròpodes tenen algunes característiques comunes. El nom d'artròpode ve del llatí artro, que vol dir articulades, i podos, peus o potes. Com el seu nom indica, doncs, artròpodes vol dir potes articulades. Una altra característica comuna d'aquests animals és que tenen el cos dividit en segments, i molts d'ells, però no tots, estan protegits per un esquelet extern que els serveix d'escut o de closca. El cos d'alguns artròpodes no creix a la mateixa velocitat que el seu esquelet extern i per això han d'abandonar-lo i formar-ne un de més gros. Aquest canvi s'anomena muda. Els artròpodes poden ser terrestres o aquàtics. Els terrestres, com aquest escorpí, respiren per tràquies i els aquàtics, com aquesta llagosta, respiren a través de brànquies. Els artròpodes mengen de tot. Alguns són herbívors, com aquesta eruga. D'altres, carnívors, com aquest pregadeu. I d'altres, omnívors, com les abelles, que mengen de tot. Els artròpodes tenen fecundació interna i són ovípars, és a dir, ponen ous per reproduir-se. Dels ous en surten les larves i aquestes pateixen diversos canvis fins que es converteixen en adults. Aquests canvis se'ls anomena metamorfosi. Com que hi ha tantíssims artròpodes, els classifiquem en 4 grans grups, depenent del nom de potes que tinguin. Els insectes tenen 6 potes, com les formigues, les mosques o els polls empipadors. Els aràcnids tenen 8 potes, com les aranyes i els escorpins. Els crustacis tenen 10 potes, és a dir, les gambes o aquest cranc tan tímid que veieu. Els miràpodes tenen més de 10 potes i per això tenen el cos molt allargat. Mireu aquesta eruga o aquests centpeus. Ara repassarem el més important que hem vist. Els artròpodes són animals invertebrats i la seva característica principal és que tenen les potes articulades. Tenen el cos dividit en segments i per reproduir-se ponen ous. Són ovípars. Els artròpodes terrestres respiren per tràquies i els aquàtics per brànquies. Poden ser herbívors, carnívors o omnívors. Per últim, i molt important, heu de recordar-vos que els artròpodes es classifiquen en 4 grups en funció del nombre de potes que tinguin. Els insectes en tenen 6, els aràcnids 8, els crustacis 10 i els miràpodes més de 10. I tenen el cos molt allargat. I això és tot! Ara ja coneixeu una mica més els artròpodes. Fins al pròxim vídeo, amics! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Avui
Coneixerem uns animals que tenen 8 potes i que fan una miqueta de por. Avui coneixerem els aràcnids. Els aràcnids, igual que els insectes, són animals invertebrats, que pertanyen al grup dels artròpodes. No us confoneu, els aràcnids formen un grup d'animals diferent al dels insectes. Els insectes tenen 6 potes i els aràcnids en tenen 8, com podeu veure en aquestes imatges. Les aranyes, els escorpins i els minúsculs àcars formen part de la família dels aràcnids i tenen una sèrie de característiques comunes que hem de conèixer. Tenen 4 parells de potes articulades. No tenen antenes ni ales, però sí que tenen unes pinces a la boca que s'anomenen quelícers, que els serveixen per subjectar les preses. Una curiositat dels aràcnids és que no poden mastegar i es mengen les preses succionant-les, és a dir, com si enxuclessin amb una canyeta les parts més toves. Són animals carnívors i les aranyes i els escorpins s'alimenten d'insectes, d'altres aràcnids i algunes vegades de rèptils i mamífers petits. El cos dels aràcnids està dividit en 2 parts. El cefalotòrax, format pel cap i pel tòrax, fusionats en un únic segment, i l'abdomen, que pot ser segmentat o no. Els aràcnids respiren per una tràquea o sac pulmonar i neixen amb el mateix aspecte que tindran quan creixin i es facin adults. Això sí, molt més petitonets. Els escorpins són els aràcnids més grossos i poden arribar a mesurar fins a 20 centímetres. Al cap hi tenen uns quelícers gegants que fan servir per agafar les seves preses i injectar-los verí amb el fibló que tenen a la cua. Les aranyes són els aràcnids més coneguts i també les que fan més por. La majoria són verinoses, però n'hi ha molt poques que siguin perilloses pels humans. La veritat és que les aranyes són animals realment sorprenents. A més de ser capaces de fer les famoses taranyines, són capaces de caçar les seves preses de 1000 maneres diferents. Mireu, mireu! Els àcars són els aràcnids menys coneguts, perquè són tan petits que no es veuen a simple vista. Són microscòpics! Això sí, són per tot arreu! A totes les cases hi ha milers i milers d'àcars. Bé, ara ja sabem més coses dels aràcnids. La veritat és que són uns animals misteriosos i estranys, però com tots els animals, són importantíssims per l'equilibri de la vida. De la meravellosa vida! Adeu, amics, i fins al pròxim vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.